Va, que hem d'anar a fer coses, sí, mare. Vinga, anem-hi. Al llarg de l'embaràs, ho conec a l'Helena, que és una amiga d'aquí, de Cardedeu, i parlant dels temes de l'embaràs, de com et sents, etc., doncs sorgeix el... M'explica que pertany a Mares Dobles. Jo conec el perfil, més o menys, a través d'una altra amiga del que és una doula, però doncs, parlant i amb l'amistat amb l'Helena doncs, s'anava presentant aquesta opció de poder comptar amb la seva ajuda un cop la Mila naixés. Jo crec que informalment la relació amb Mares Dobles, amb l'Helena, amb la Clara, comença durant l'embaràs, informalment, com una preparació, com un... Bueno, doncs, tinc aquests dubtes o aquestes preocupacions o aquestes necessitats, formalment s'inicia just en el dia que va néixer la Mila, que ja va haver un acompanyament a l'hospital, doncs d'aquestes primeres emocions, aquesta primera explosió després del part i doncs els primers dubtes que sorgeixen, que de fet sí, que és un segon fill, però és una relació que inicia des d'ara un altre cop i tornes a ser mare com a primera mare en aquest fill. La Laia va demanar ajuda per al seu postpart, per tenir companyia i tenir recolzament quan va néixer la seva filla. I primer hi va anar-hi l'Helena, i com que tenia molta confiança i està bé que hi hagi una distància entre la doula i la mare, doncs llavors em van cridar a mi i vaig anar-hi jo. I a més a més camina. Què? Com ha anat aquesta nit? Ha anat millor? Ha anat millor, ha estat molt tranquil·leta, han fet dos tomes... Que bé. La mare doula està per recolzar la mare amb totes les seves decisions. Nosaltres no decidim res, ni mèdicament, ni de comportament, ni jutgem què es fa ni què no es fa. Estem al costat de la mare perquè se'n recordi que ella sap millor que ningú el que és el bo pel seu fill. I llavors que entri a dins seu i ho trobi. La nostra funció és aquesta, cap altra. Ni aconsellar, ni dir això està bé o això està malament. Cada mare és un cas diferent i sempre és veure què necessiten, veure què et demana la mare. Hi ha unes que tenen més problemes amb la lactància, d'altres perquè estan soles, les altres perquè tenen un altre fill i no saben com combinar-se. Hi ha tants casos com dones. Jo crec que ja no perfil de mares doules, de doules. És un acompanyament. Per mi la paraula és acompanyament. Acompanyament en el que calgui en aquell moment, en els dubtes que tinguis, en les pors que tinguis, amb aquest dragon cant d'emocions que tens, que moltes vegades el vius com... No saps com viure, no saps com afrontar-lo, no saps si és normal, si estàs en... No sé, estàs aquí dalt i en mitja hora pots estar totalment a baix. Llavors, tenir algú a la vora que probablement hagi passat pel mateix, però a més saben del que estan parlant i sabes com t'estan sentint i que et poden acompanyar i arropar i abraçar en aquests dubtes i en aquest malestar i en aquesta eufòria i en aquest drama que estàs vivint contínuament, jo crec que és primordial. Més que coneixements, l'important és l'actitud, aprendre a saber estar sense molestar i sense intervenir, sense aconsellar i sense fer coses que són competència de llevadores. Sobretot això és el més important. Perquè la doula no ha de fer res, no ha de fer ni ensenyar tècniques, ni fer-ne, ni aplicar-les. Ha de saber escoltar i saber recolzar la mare amb les seves decisions. Si una mare ha decidit alletar el seu fill i no se n'en surt, doncs fer tot el possible perquè això funcioni. Penso que l'acompanyament m'ha ajudat a deixar-me fluir molt més en tot el que anava passant, entendre molt millor el que estava passant i per què, a tenir una altra mirada cap al fill també, de tot el que està passant és normal, ell està aprenent, jo estic aprenent, és un nou naixement i doncs les dos ens hem d'encaixar.